Ens coneixem tots pràcticament aquí i per tant avui es tractaria d'obrir parts noves del diàleg que ja fa estona que estem mantenint amb diferents formats des que vaig arribar jo a la conselleria, diguem, un grup bilateralment, etc. Avui m'agradaria fer una mirada una mica més de conjunt. Per això vam posar aquest títol tan genèric, com respon el sistema de salut als canvis estructurals de la nostra societat. Sabem, els que venim del món de les ciències socials, que són 2 o 3 els grans motius de canvi en una societat sempre, des de que la societat és societat, i el que és molt impressionant és veure com, si en alguns sectors estan impactant aquests factors de canvi social avui en un país com Catalunya, és en el sector salut. Quins són els grans factors de canvi? Des de sempre, que fan evolucionar una societat. El factor tecnològic i el factor demogràfic. Són 2 factors estructurals. I després hi ha un tercer element que és molt rellevant a l'hora d'entendre com evoluciona la nostra societat, que és la distribució, la desigualtat. L'estructura social, l'evolució dels grups socials, classes i la situació macroeconòmica. Pensem un moment ràpidament sobre cadascun d'aquests reptes, el repte tecnològic, el repte de la desigualtat i el repte demogràfic. Tots els tenim presents, ni que sigui intuïtivament, tampoc caldria que féssim grans descripcions en aquests moments, però 3 notes i ràpidament veurem com suposen, si per algú suposen un repte dramàtic en el bon sentit de l'expressió, en el sentit també positiu, és pel sector salut. I per tant el que jo volia avui exposar és els diferents projectes, el que en podem dir els plans en base als quals està en aquests moments treballant el departament, perquè entenguem fins a quin punt el que fan és intentar afrontar cadascun d'aquests 3 reptes. Són molts plans, parlem de 7, 8, 9, 10 plans, però al cap i a la fi el que estem fent és intentar respondre a cadascun d'aquests 3 reptes, a partir d'aquestes polítiques, a partir d'aquestes planificacions. No cal que diguem, el repte demogràfic, doncs hem tingut un element no menor a Catalunya que hem resolt amb més èxit del que a vegades explicitem, que és el repte migratori. Poques societats com la catalana s'han posat a la mitjana migratòria europea de persones nouvingudes en tan poc temps, és a dir, vam assolir aquest 10% de persones vingudes de fora de la Unió Europea en molt poc temps, en menys temps, en 10 anys, en menys temps que la resta de països europeus que estan en aquesta mateixa mitjana, i això ho hem viscut sense que s'enfonsi el nostre sistema de benestar, diguem, no? Però fet aquesta digestió, que la podem donar per bastant feta i bastant ben feta, en aquest sentit Catalunya sempre treu bona nota històricament al llarg del segle XIX, del segle XX, també el segle XXI en aquest repte migratori. És una característica molt específica de la societat catalana, ser capaç de respondre al repte migratori de manera exitosa, fent un bon procés d'integració, diguem. Ara el repte demogràfic és un altre, que és, o ja fa estona, que el repte demogràfic principal és el de l'envelliment, és evident. Alguna dada, per exemple, tenim que un 82% de les persones de més de 75 anys presenten com a mínim un trastorn crònic, això és un 15% més que l'any 2010, i el percentatge de persones majors de 75 anys els propers anys evidentment es dispararà. Tenim un curs ascendent des de l'any 83 en l'esperança de vida, i a Catalunya més, diguem, a Catalunya ens va millor encara, i en aquest sentit no cal que diguem que és un repte compartit, que és el que està traient el son a la majoria de consellers i ministres de salut de tots els països de l'OCDE. L'altre repte que també el vull, fixeu-vos, perquè quan dic 3 reptes estructurals són reptes que no són específics i exclusius d'una societat com la catalana. Després, des del punt de vista de quines desafiaments té avui el sector salut, hauríem d'afegir molts reptes que són específics de casa nostra, però aquests avui no els tindré en compte. Jo vull explicar com estem intentant respondre a aquells reptes que són tan estructurals que són compartits amb qualsevol societat europea, amb qualsevol societat desenvolupada, amb qualsevol país de l'OCDE. Quin altre problema important tenim avui en qualsevol país com el nostre? L'impacte de la crisi en termes de desigualtat. No cal que ho diguem, que a Espanya i a Catalunya aquest impacte en termes de desigualtat ha sigut més acusat.
atur del 6,5% al 23% al 2013, 18% al 2015, població per sota el llindar del risc de pobresa, 18% al 2009, 20% al 2014, etc. Increment en Gini de la desigualtat del 3,2% al 3,3%, del 32 al 33%, mitjana de la Unió Europea és del 30%. Això a Catalunya ha sigut més acusat que la resta de països europeus, però en tot cas és una tendència estructural del conjunt de països de la Unió Europea i de l'OCDE. I finalment tenim el repte tecnològic sobre el qual tampoc no cal que faci cap nota específica, diguem. Sabem que la innovació en les tecnologies de la comunicació és imparable, és permanent, és al marge de la crisi, en aquest sentit. Per sort els increments de productivitat van en paral·lel a l'evolució del quadre macroeconòmic. I després tenim tota la innovació farmacològica i la innovació en terapèutica. És això a lo que ha d'intentar donar resposta una política pública en salut. És aquests grans canvis. A part a Catalunya podríem entrar, i si voleu després en el debat hi podem entrar, sobre la sostenibilitat econòmica, que la deixo a banda quan també és un repte en el fons general, perquè en el cas de Catalunya jo soc bastant defensor d'una tesi segons la qual el problema de sostenibilitat econòmica del nostre sistema de salut a Catalunya es presenta d'una manera diferent que la resta de països europeus, perquè nosaltres tenim encara un marge de millora que consisteix en resoldre la situació d'infrafinançament estructural a la qual està sotmesa la política de la Generalitat des dels seus orígens. Per tant, el dia que no tinguem el dèficit fiscal que tenim avui, el dia que hi hagi 6, 7, 8.000 milions més a disposar pel conjunt del sistema de benestar de Catalunya, llavors aquell dia ens tornarem a citar i ja discutirem fins a quin punt és sostenible o no el nostre sistema de salut. Però si d'aquesta part del dèficit fiscal, 2.000, 2.500, 3.000 milions, corresponen al sector salut, em sembla que tindríem poc debat sobre la sostenibilitat del sistema públic de salut a Catalunya. Per això és un tema que jo tendeixo a deixar-lo al marge d'aquests altres tres reptes que sí que em semblen absolutament compartits. Polítiques. En relació a cadascun d'aquests reptes. Desigualtat. Què hem fet? Hem fet la llei que tindrem temps de fer en aquesta legislatura, que és la llei d'accés universal. Una llei amb la qual el que volem és intentar combatre l'impacte del Real Decret de 16/2012 i desenvolupar un dret reconegut a l'Estatut de Catalunya, article 23.1. Sabeu, ara no entrem en la descripció de la trajectòria jurídica, sabeu que hi ha hagut unes instruccions que han intentat pal·liar els efectes del Real Decret durant la passada legislatura, però que nosaltres hem volgut elevar a la màxima protecció jurídica aquest objectiu de garantir l'accés universal. I per això creiem que calia una llei. El que fa la llei és garantir un accés immediat. La diferència entre les instruccions vigents fins ara i la llei que proposem és que garantim l'accés immediat, sense els 3 mesos de carència, al conjunt de la cartera. Per tant, el requisit per l'accés serà només l'empadronament i la feina que tindrem és desplegar reglamentàriament tots els mecanismes per lluitar contra un mal ús d'aquest dret i per tant per lluitar contra el frau i per tant per lluitar contra el mal anomenat o ben anomenat turisme sanitari, etc. Però la manera de combatre el frau no és restringint el dret pel conjunt dels residents, sinó garantint aquest dret pel conjunt dels residents i després fent polítiques específiques per evitar que hi hagi un ús fraudulent d'aquest dret. Igualtat, per tant, llei d'universalitat. Segueix el seu curs i esperem que aquesta llei estigui aprovada, doncs, si pot ser a principis de l'any 2017, a final del 2016, les velocitats parlamentàries és una ciència ignota, difícil, Alba, d'encertar, diguem, però esperem que es faci una tramitació ràpida d'aquesta llei que breument serà ja aprovada formalment pel govern. Segona política, que també aquesta l'he heretat, diguem, tinc aquí el secretari de Salut Pública, el PINSAP, la salut de totes les polítiques. Això tenim un camí a recórrer magnífic en aquest sentit. El PINSAP sabem que s'aprova en la seva primera versió el 2014 i aquest govern el que està fent és, corregeix-me Joan si no ho dic bé, operativitzar-lo, és a dir, especificar els objectius de manera molt concreta, construir els indicadors que ens permetin avaluar la consecució d'aquests objectius i construir la cultura de govern
que ens ha de permetre efectivament portar aquest pla a terme, perquè aquí una cosa és que el govern ho entengui, l'altra és que s'ho cregui, que s'ho creu, però l'altre és que després de creure-s'ho s'hi posi, diguem. I d'això aquí hi ha un lideratge, efectivament, per part del Departament de Salut que s'ha d'exercir i s'ha d'anar canviant aquesta cultura. Això és implicar no 14 consellers, això és implicar desenes i desenes de directors generals, això és implicar desenes i desenes de subdirectors que han de no només creure's i entendre, que insisteixo que ja es creuen i ja entenen, diguem, que les seves polítiques tenen un impacte sobre la salut, sinó que ho han d'incorporar en el seu procés de presa de decisions. Diguem, no? Però en tot cas tenim un PINSAP fixat per la Llei de Salut Pública de l'any 2009, per tant és una política d'estat en aquest sentit. Un pla que ja ve fixat amb una llei com la Llei de Salut Pública, que és una llei consolidada i consensuada, doncs vol dir que és una política d'estat en aquest sentit. No? Molt bé, per tant estem en aquests moments treballant en aquesta etapa, en aquest PINSAP 2016-2020. Repte demogràfic. Ahir vam anar amb la consellera de Treball junts a fer una visita per primera vegada aquesta legislatura perquè hem volgut predicar amb l'exemple quan parlem de que efectivament anem en sèrio a l'hora d'intentar integrar el sistema de salut i el sistema de benestar. El país jo crec que ha passat una primera fase, el balanç de la qual no pot ser més que molt positiu, perquè s'han construït unes bases teòriques molt sòlides. Al Congrés Internacional que va haver-hi sobre atenció integrada vaig poder constatar que és reconegut, Catalunya és reconegut, diguem, com a territori en el qual s'ha fet una reflexió estratègica sòlida, competent, en relació al que ha de ser l'atenció integrada, en relació al que ha de ser articular dos sistemes que efectivament s'han estat construint un al marge de l'altre històricament i que a partir d'ara s'han de construir conjuntament i s'han d'articular molt millor. Diguem, no? Doncs molt bé, el PIAIS, ara no tenim aquí el secretari general, Albert Serra, però ell està molt directament implicat amb això, ha d'entrar també en una fase nova. Igual que el PINSAP, el PIAIS ha d'entrar en una fase nova i en això estem. En aquests moments s'està treballant per part del Departament de Benestar i per part del Departament de Salut amb passar, per dir-ho així, de la fase de conceptualització, de construcció del marc teòric del que ha de ser l'atenció integrada i, si voleu dir-ho, de la identificació dels casos d'èxit, que ha estat una de les tasques d'aquesta primera etapa del PIAI sota el lideratge del doctor Ledesma, i de l'estudi, per tant, del que serien projectes pilot, de la proposta de projectes pilot, ara hem de passar a l'etapa de fer un disseny que tingui la vocació d'anar-se desplegant en el conjunt de tot el territori. Ahir vam estar a Palamós i la casuística és molt il·lustrativa. El sociosanitari de Palamós té 100 llits, que són 100 llits sociosanitaris que finança el Departament de Salut i crec que són 65, 45 o 65, ara no sé si dic bé la xifra, que són residència social assistida, finança el Departament de Benestar. Molt bé. La sort de que en el mateix edifici, diguem, en la mateixa institució, hi hagi els dos tipus de llits fa que el pacient simplement es vagi desplaçant en una zona o una altra de l'edifici en funció de la seva evolució clínica. Per tant, hi ha pacients que estan en plaça de residència assistida, pugen a la planta sociosanitària en funció de la seva evolució clínica. Perden la valoració. I quan tornen a millorar i tornen a passar a la planta a la qual estaven abans, que és la de residència, se'ls ha de tornar a fer el procés de valoració sencer una altra vegada. Perquè una cosa depèn de la llei de dependència i l'altra cosa depèn de les polítiques del Pla Director Sociosanitari del Departament de Salut. Home, és magnífic l'exemple, diguem, no? Allà ho fan bé i intenten que el pacient no se n'assabenti, però des del punt de vista de la gestió administrativa és un poc menys que absurd. Llavors, el que fan és, tal com permet la llei de dependència, intentar que quan puja el llit sociosanitari no estigui més d'una setmana, perquè el que sí permet la llei de dependència és fer una mena de reserva de la plaça d'una setmana
però que en veritat està prevista com per motiu de vacances. És a dir, com que la llei preveu que pot ser que la família s'emporti l'avi uns dies perquè no s'hagi de fer tornar a fer la valoració que li ha de donar dret a l'ús d'aquell llit de residència assistida, la llei ja va preveure, va voler ser molt flexible i va dir llavors si se'n van una setmana no s'haurà de tornar a fer la valoració i quan tornin al cap d'una setmana doncs podran tornar al seu llit, a la seva habitació. Doncs, utilitzant aquesta disposició intenten que la persona que s'ha traslladat de planta per raons clíniques i per raons de salut, fent veure que el que ha fet és anar-se'n de vacances, no se n'ha anat a la planta de dalt, pugui tornar a la planta de baix sense haver de fer la valoració una altra vegada. I poso una mica de salsa, molt poqueta, només perquè entenguem, en un cas concret, de què estem parlant quan parlem d'integrar la xarxa de benestar i la xarxa de serveis socials. Va molt bé que els dos consellers vagin junts a fer aquestes visites i els expliquin alhora, en la mateixa reunió, amb els professionals d'un cantó i de l'altre, reunits simultàniament aquest tipus de problemes a l'hora després d'intentar impulsar això. Però en tot cas, PIAIS és una política completament central. Una cosa que no he dit al principi és que aquests plans, que són els que realment ens ocupen i ens preocupen, després també ens ocupem de les privatitzacions perquè si es fan s'han de fer, però us ben asseguro que el nostre temps i la nostra neurona està bàsicament posada en tot això que us explico avui. Són tan de fons, aquests plans són tan de fons, aquests que són els que ens ocupen, els que ens preocupen, els que més ens importen, com que són les polítiques centrals i és a les que dediquem més temps, són tan de fons que vivim amb una certa contradicció, que són polítiques que totes elles t'obliguen, per sort, a fer una mirada de llums llargues, a fer una mirada de mig-llarg termini, amb una legislatura que està prevista per 18 mesos. Ara, aquest és el nostre problema, només l'anoto perquè ens entengueu millor. Vivim i gestionem també, com sabem, aquesta petita contradicció d'intentar treballar en base a canvis que són estructurals i a plans que són de llarg termini, intentar consolidar-los i posar-los en marxa, sabent que se'ns ha donat un mandat curt, però va tot bé. Després, tercer repte, el repte tecnològic. Amb el repte tecnològic podem pensar ara, per no entrar en grans detalls, aquestes dues esferes, el que és el canvi en les tecnologies de la informació i la comunicació, que suposen canvi per qualsevol sector i per tant pel sector salut també, i el canvi en l'esfera de la innovació farmacològica, terapèutica, i aquí el que hem de fer des de les polítiques públiques, el que es fa, el que toca fer des de les polítiques públiques és dues coses, impulsar-lo i incorporar-lo. Hem de ser capaços de fomentar la innovació i hem de ser capaços d'incorporar la innovació al nostre sistema. I en aquest sentit, nosaltres hem plantat a l'espai públic un pla que no existia. Alguns dels plans que us he explicat ja existien, aquí hi ha un pla nou que no existia, que és el Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut. Una política que intenta impulsar d'una manera nova, d'una manera més meritocràtica i transparent les polítiques de recerca, que té vocació de quedar-se, aquest pla estratègic, aquesta manera de fer les polítiques de recerca i innovació, i que feia especial èmfasi en la transferència i en la translació. La mica de reestructuració del departament que vam fer quan vam arribar ja la coneixeu, però un dels canvis, potser en aquest sentit més notoris, va ser la creació d'una Direcció General de Recerca, perquè érem conscients que ens hi juguem moltíssim, que hem de donar resposta a aquest repte estructural que és el del canvi tecnològic. I la direcció que ha fet el pla, ha fet un pla orientat a la translació i orientat a la transferència. Per què? Perquè és l'assignatura pendent en l'esfera de la recerca i la innovació avui a Catalunya, ho sabem perfectament, tenim molt bona nota en recerca, però encara tenim molt a millorar i quan et compares amb els indicadors de mitjana europea, amb les mitjanes europees, estem per sota amb tot el que és transferència i evidentment la nostra recerca en salut ha de ser una recerca translacional que es traslladi a la capçalera del pacient i que tingui aquesta vocació des del principi, però sobretot hem de millorar tots els nostres indicadors en patents i en continuar la cadena de valor de la recerca i això feia el Pla Estratègic de Recerca i Innovació. I després, tinc aquí en García Cuyàs que he de dir sobre TIC Salut, que no sapigueu.
però és una política estratègica del departament. Tenir un observatori dels canvis en les tecnologies d'informació i comunicació com és TIC-Salut, que està al cas de totes les tendències, que per tant és com el think tank una mica públic del departament a l'hora de definir i dissenyar les seves polítiques d'innovació. I a més, ells us ho explicarien molt millor, diguem. Jo crec que l'impacte econòmic de l'envelliment ens generaria un vertigen insalvable si no fos perquè tenim la convicció que la innovació tecnològica ens permetrà resoldre de maneres més eficients aquest envelliment. És a dir, si no comptéssim amb les eines de la informació i la comunicació, crec que no sabríem ni tan sols com afrontar el que ha de passar els propers 10, 15, 20 anys. Comptem amb això, comptem amb les tecnologies de la informació i la comunicació per fer una revolució en termes de gestió a l'hora de garantir assistència de manera massiva a gent amb multimorbiditat, pacient crònic complexa, etc. No es tracta d'anar fent sociosanitaris a cada cantonada, que seria l'alternativa si no fóssim capaços d'avançar molt amb l'atenció domiciliària, que només aquest avenç amb l'atenció domiciliària només serà possible si incorporem tota aquesta innovació tecnològica de la informació i comunicació. I després hi haurien aquells plans que són transversals. I amb això acabaria. Aquells plans que són transversals, que són, per tant, els que afronten simultàniament tots els reptes. Molt particularment, el pla de primària. Tinc la directora general de planificació, nosaltres encara no sé si el nom que li donem és el definitiu o ja el acabarem trobant al final del procés participatiu, però tenim un procés endegat magnífic en aquests moments, amb referents molt importants del sector de l'atenció primària, amb experts a diferents col·lectius relacionats amb el sector, que ens estan ajudant a definir quines han de ser les prioritats en base a les quals construir aquest pla. Pla de reforma de l'atenció primària, que no pretén ni molt menys emular la gran reforma del decret del 85, del 85, del 86, del 86, en la mesura, per sort no el pretenem emular, en quin sentit? En aquell moment calia una reforma d'una magnitud titànica perquè veníem d'unes bases bastant pobres. En canvi, en aquests moments ens trobem en un punt de partida molt més vàlid. En la mesura que aquell punt de partida no era tan vàlid, calia un canvi d'una magnitud molt, molt, molt gran. En la mesura que ara ens trobem en un sistema primari amb mancances però amb grans fortaleses, amb grans virtuts, per sort no ens estem plantejant una reforma comparable en aquella. Ara, això vol dir que és una reforma sense ambició? No, ha de ser una reforma capaç d'afrontar tots els problemes que en aquests moments se'ns està posant sobre la taula des del sector. Per tant, aquí, si voleu, després entrem en més detall, hem de ser capaços de convertir en canvis concrets aquests conceptes que jo a vegades dic conceptes fetitxe, que s'activen de manera automàtica quan un posa sobre la taula la necessitat de millorar la primària. Apareixen uns conceptes que són fetitxe, el qual no vol dir que no siguin conceptes reals, però que el primer que necessiten és un debat semàntic sobre de què estem parlant quan parlem d'autonomia de gestió a la primària, d'incrementar l'autonomia de gestió a la primària, que de què estem parlant quan parlem de millorar el contínuum assistencial entre els diferents nivells assistencials, de què estem parlant quan parlem d'augmentar la capacitat de resolució. Els grans titulars ràpidament apareixen, però aquí hi havia una feina pendent, que és la que s'està fent ara en aquests moments, que és de clarificació, definició, detall sobre quines són les concrecions. I esperem tenir aquest pla de reforma de l'atenció primària a punt a finals de l'any 2016. Evidentment, si és una reforma de veritat, ho he repetit moltes vegades, no és una reforma que es pugui implementar en un any i dos, perquè si és una reforma que s'implementa en un any o dos vol dir que no haurà estat una reforma a fons. Si és una reforma a fons necessita un procés d'implementació més dilatat en el temps, però no podem deixar de donar-li credibilitat en aquest projecte. I la credibilitat la tindràs si no és un document que se'n va en una estanteria. La credibilitat la tindràs si immediatament després de ser aprovat som capaços de començar a fer els primers canvis a partir de l'any 2017. I aquesta és la vocació del Pla de Reforma de la Primària,
que és que tingui una mirada llarga, però hi hagin accions específiques que es puguin començar a implementar al llarg de l'any 2017, immediatament després de la seva aprovació, perquè es vegi que aquest pla de reforma efectivament vol ser un pla de reforma, diguem, no? I no una proposta de pla de reforma. Però us deia que amb aquesta reforma de la primària, què hem de fer? Acabar de fer allò que la primera reforma va posar sobre la taula, va dir i no va acabar de fer, però sobretot hem de ser capaços de gestionar el problema de la desigualtat, hem de ser capaços de gestionar el problema de la cronicitat i de l'envelliment, perquè ja em direu com resoldrem el problema que ens vam trobar la consellera Bassa i jo ahir a Palamós, si no és articulant millor els serveis de primària de serveis socials i els serveis d'atenció primària de salut, diguem, no? Un municipi com Palamós, que té tots els dispositius sota l'autoritat de les institucions locals, de les institucions municipals, encara no ha aconseguit un sistema d'informació compartit entre els treballadors socials i el que és tota l'estructura sanitària. Per tant, la reforma de primària és estructural en aquest sentit, és transversal a tots els canvis que ens esperen. Diguem, no? La innovació tecnològica no és un repte per als hospitals, és un repte pels equips de primària, molt particularment. I finalment tenim el pla de salut. El pla de salut, veig aquí el Carles, quan vaig arribar em va dir te'l deixo molt a punt, molt a punt, molt a punt. Nosaltres hem fet una feina molt bonica, que és aquest projecte de pla de salut tan madur que ja vam rebre quan vam entrar, que havia estat el fruit de la participació de centenars de professionals durant un bon temps, alinear-lo bé amb el que eren les prioritats ideològiques, estratègiques, polítiques del nou equip, com no podia ser d'altra manera, però efectivament el pla de salut és el paraigües que ha de garantir la coherència de cadascun d'aquests plans específics. És el pla de plans, diguem, no? És el pla en el qual han d'encaixar totes les peces, no? És el pla que ha de donar coherència, el PIAIS, el pla de reforma de primària, etc. I el pla de salut en aquests moments ja està en procés d'aprovació. De fet, si no hi ha cap imprevist, que vivim en una època de grans imprevistos, però espero que aquesta vegada no en tinguem cap, a la sessió de govern del 19 de juliol serà ja aprovat el pla de salut, i després hi ha un tràmit preceptiu que és la seva presentació en el Parlament de Catalunya. Això es farà el dia 21 en Comissió de Salut al Parlament de Catalunya, per tant ens en podrem anar de vacances amb el pla de salut aprovat, que jo entenc que era el que corresponia per acabar aquest curs. Farem un acte de presentació del pla de salut el dia 26 per la tarda, ja sereu degudament convocats tot el sector, perquè ens sembla que és el que correspon per tancar un procés d'elaboració del pla de salut com aquest. Jo simplement, ara ja quedo, si em permeteu, tornaré a la cadira i respondré a les preguntes que hi hagi des de la cadira. Només volia fer aquesta mena de disseny general una mica, per marxar del debat que tant ens ha ocupat durant aquests últims mesos i entrar una mica en el que és la visió de conjunt de quins són els projectes en base als quals en aquests moments el Departament de Salut està treballant per atacar els canvis més de fons, els canvis principals als quals ens enfrontem. M'imagino que si anéssim a mirar les polítiques, o vull pensar, igual soc del Ministeri de Salut de Dinamarca o d'Àustria, doncs seria una bona senyal si en el catàleg de plans i de polítiques que trobéssim allà hi hagués una similitud gran amb el que us acabo d'explicar. Presumeixo que deu ser així. Presumeixo que, vist que els canvis estructurals als quals s'enfronten els governs, les administracions públiques amb els països de l'OCDE, els països europeus, són similars, estan treballant en base a projectes d'aquesta naturalesa. Jo crec que és en aquests projectes on realment ens estem jugant el futur de la qualitat del nostre sistema sanitari. A més, hi ha debats que els mitjans de comunicació els hi semblen molt atractius. A mi sabeu que no em fan cap mandra i que si m'ofereixen una piscina m'hi tiro un cantat de la vida, però no les busco jo aquestes piscines, no les defujo però tampoc les busco. Més enllà d'aquests debats que són tan atractius i que després obliguen a fer algunes clarificacions, on tenim el centre, on tenim l'energia, on tenim el focus és en aquest tipus de polítiques que no fan tant soroll, que no són tan mediàtiques, però que insisteixo, és en aquestes polítiques, entenc jo, on realment ens estem jugant el futur
i la qualitat del nostre sistema sanitari i, per tant, la garantia del dret a la salut dels catalans i de les catalanes. I ho deixo aquí i passo la taula. Moltes gràcies.